edició de les 4 que es fan durant el cicle paralímpic i esperem tenir-ne més a mesura que avanci el cicle paralímpic. I, bueno, tinc països de tot arreu del món, vull dir que no s'hauria d'estar Japó, Brasil, podem anar un per un, però són molts. Aleshores, més enllà d'això, i permeteu-me que abans de continuar els doni les gràcies a la meva junta per ser tan valents i arriscar-se amb aquesta mena d'organitzacions internacionals, que no és una cosa molt normal amb les federacions amb discapacitat, us voldria dir també que no es tracta només de fer una competició internacional, sinó de donar inclusió a través de l'esport d'elit, sinó també de tot el llegat que deixa una activitat d'aquesta mena en una ciutat com Barcelona i en un territori com Catalunya. Es tracta també de tot el procés de sensibilització que estem fent, de que quan estem fent una organització d'un esdeveniment d'aquest tamany tenim 200 voluntaris, estem formant a persones en sensibilització i estem fent veure un esport que és desconegut per tothom a través de mitjans que normalment no podem accedir-hi. I amb això jo crec que no m'enrotllo més. Perfecte. Moltíssimes gràcies i felicitats. Enhorabona. I a continuació ens centrem en la categoria Investigació i Recerca. Aquest guardó de l'esport reconeix l'esforç i la dedicació de persones o equips d'investigació que, a través de la recerca, han contribuït a millorar l'activitat física i l'esport. Projectes que aporten coneixement, innovació i noves eines per donar resposta a les necessitats i reptes del nostre temps. Passem a lliurar el guardó per al projecte emergent d'aquesta categoria d'investigació i recerca i el guardó és per l'associació Blue Health Sub Terapèutic Barcelona pel seu projecte Investigació en Salut i Esport Terapèutic basat en stand-up, pàdel surf. L'objectiu central del projecte és demostrar mitjançant recerca científica els beneficis físics i emocionals de l'stand-up pàdel, el sub, com a eina terapèutica per a persones amb patologies cròniques. Pretén fomentar hàbits de vida actius, reduir el sedentarisme i crear un espai segur, inclusiu i monitoritzat, ja ho direm bé, per a la millora del benestar. El projecte també aspira a integrar el subterapèutic dins del sistema de salut com una recepta esportiva per a millorar globalment la qualitat de vida de les persones. Doncs volem saber quines implicacions socials té la recerca que esteu duent a terme. Molt bé, moltíssimes gràcies. Abans de res, agrair a la Fundació Catalana de l'Esport aquest premi a un projecte tan nou. Realment no fa quasi ni 2 anys que estem constituïts com a associació. Som una institució sense ànim de lucre. Això significa que hi ha moltíssima feina darrere de moltes persones involucrades, per això hem volgut haver pujat tot l'equip i moltes persones que no estan avui presents, que no han pogut venir, i també això és un premi per tots ells. Per altra banda, referent a la pregunta que em feies, i porto el mòbil aquí, una petita xuleta. Endavant, si n'has de fer ús, endavant. Bé, només nosaltres en la pregunta, si fem un pas enrere i pensem en com va començar el nostre projecte, una mica la pregunta és què passaria si a nivell mèdic els metges poguessin començar a receptar més esport i menys pastilles, menys medicació. I això és el que ens va portar, en certa manera, que el nostre projecte, i és la particularitat que té, que va ser dissenyat com a estudi clínic, com a projecte de recerca i com a intentar aconseguir el que és l'aprovació com a estudi clínic. Aquí m'agrada moltíssim la introducció que ha fet el senyor Sust, no sé si li dic el nom, disculpi, on parlava de la importància realment tan rellevant i tan íntimament lligada al que nosaltres estem intentant fer amb el nostre projecte, donar aquest valor al que és salut i esport, que està totalment unit, i crec que
tots en aquesta sala ho sabem, això, en som molt conscients, el que falta potser és que més persones ho coneguin. I per això, de nou, la resposta a la pregunta és què falta? Falta generar evidència científica, i per això vam començar nosaltres el nostre projecte basat en stand-up paddle, trobar els beneficis del paddle surf en persones amb afectació musculoesquelètica. Per fer aquest projecte realitat hem tingut el suport estratègic de la Fundació Glòria Soler, que tenim aquí el representant. Tenim també el suport de l'Escola Brussolt, que és on es porta a terme el projecte i amb el seu suport. I també, òbviament, la Unitat Medicina de l'Esport, que tenim representant la Eva Ferrer, que ens ha ajudat moltíssim, especialment a poder aconseguir ser un estudi clínic, que això és una cosa molt, molt complicat i crec que tampoc se sap prou. I bé, i ara el que necessitem és poder continuar, així que esperem que alguns que esteu a la sala vingueu a parlar amb nosaltres perquè necessitem ajuda per poder seguir. Els projectes científics requereixen no només temps, que és el que fem nosaltres, esforç, diners i suport, així que, sisplau, no sigueu tímids, veniu a parlar, us explicarem el projecte amb moltes ganes. A més, avui celebrem que hem signat un conveni de col·laboració amb la INEF. Josep ha estat abans signant aquest conveni amb el director de la INEF, Eduard, així que bé, gràcies, i gràcies a aquest equip fabulós que ha fet possible. Gràcies. Felicitats, enhorabona. Aquí queda la crida, ja has deixat feta la crida, a veure si hi ha sort, i felicitats per la tasca que feu. Moltes gràcies. Enhorabona. Bé, i ara ens centrem en la categoria Excel·lència, Innovació i Sostenibilitat. Abans de l'entrega dels guardons d'aquesta categoria volem fer un agraïment pel seu suport i acompanyament al Club Excelencia en Gestión i a la Fundació CIO, amb qui estem treballant en el desenvolupament i creixement de la plataforma CIO Sports. I ara sí, en la categoria volem fer un reconeixement a les millors pràctiques en gestió dutes a terme per organitzacions que constitueixen el teixit de l'esport català amb resultats tangibles per tal de fomentar i potenciar i difondre la gestió excel·lent, innovadora i sostenible. L'organització premia en aquesta categoria aquells projectes i aquelles iniciatives que volen una millor pràctica en gestió de les entitats que construeixen el teixit de l'esport català per tal de fomentar, potenciar i difondre la gestió excel·lent, innovadora i sostenible. I comencem pel lliurament de 2 guardons per als projectes executats de la categoria d'Excel·lència, Innovació i Sostenibilitat. El guardó per la Federació Catalana de Futbol pel seu projecte Zero insults a la grada. L'objectiu d'aquesta iniciativa és erradicar la violència verbal i digital al món del futbol i protegir especialment els col·lectius més vulnerables com els àrbitres joves. Mitjançant la tecnologia RepScan, la Federació Catalana de Futbol permet eliminar continguts ofensius a les xarxes i promou campanyes de sensibilització com Orgullosa per fomentar el respecte i la igualtat. El projecte vol consolidar un model de futbol català més humà, segur i exemplar a escala internacional. Per si has de mirar alguna coseta. Doncs vinga, et faig la pregunta i si la necessites mirar, endavant, perquè volem saber quina reducció d'incidències hi ha hagut des del desplegament d'aquest nou projecte i quin benefici està portant això als col·lectius arbitrals. Tinc una coseta que volia dir. Si vols allà o aquí, sí, com prefereixis. És una mica llarg i, a més, jo podria parlar primer el tema de la violència als camps de futbol i a lo que són els pavellons i demés. El que estan sortint per les xarxes socials i la televisió i demés, desgraciadament, se trasllada a les instal·lacions municipals, a les instal·lacions privades i el que surt, que són els governants que no s'ho governen i demés, que estan tot el dia faltant-se el respecte i demés, i això se trasllada a la gent de l'esport, desgraciadament, desgraciadament. I llavors, dintre del que podem fer nosaltres, vam fer una campanya fa ja uns 2 anys, en la qual
volem erradicar la violència a les grades i demés. Tinc una... És bastant ben preparat perquè normalment no em preparo a les coses perquè els discursos són bastant curts i de més, i voldria dir-li a vosaltres el que estem fent de la federació i de més per erradicar la violència, sobretot a les grades. La Federació Catalana continua treballant amb l'objectiu d'acabar amb la violència tant física com verbal, dins i fora dels camps i instal·lacions, promovent el joc net, la resolució dels conflictes i el treball en equip i uns hàbits de vida saludables. Aquests són alguns dels reptes perseguint la federació amb la voluntat que el futbol i el futbol sala a Catalunya sigui un model a seguir. Així doncs, volem continuar desenvolupant, ampliant la campanya Zero insults a la grada amb l'objectiu de prevenir conductes incíviques als estadis i pavellons. A més, podem augmentar la conseqüència entre clubs i famílies, aficionats i fomentant la cultura, respecte i responsabilitat compartida. És el que he dit abans, que si no estem tots units i erradiquem el que és la violència, algun dia ho podrem lamentar. De cara al futur, la nostra intenció per a aquests projectes evolucionen incorporant noves eines digitals i que es divulguin un referent a la protecció dels àrbitres, ja l'hem dit abans, als àrbitres i la promoció en entorns esportius exclusiu. Volem seguir avançant cap al futbol i el futbol sala a Catalunya on el respecte, el civisme i els valors esportius siguin sempre protagonistes dins i fora dels terrenys de jocs. Si no ho aconseguim entre tots, tindrem un gran problema. Jo crec que entre tots tenim que fer un esforç i ara no és un moment de donar un discurs, però jo crec que el que estem patint, el tema de les xarxes socials, i he dit abans a la televisió i demés, repercuteix al món de l'esport. Esperem que això ho podem erradicar entre tots. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Felicitats per aquest guardó. I el proper premiat, el proper guardó és per al Club de Vela La Ballena Alegre, pel seu projecte Conèixer per a preservar la navegació constant. El projecte té com a propòsit unir esport, sostenibilitat i educació ambiental. Converteix cada regata en una experiència de conscienciació i acció climàtica amb tallers, xerrades i col·laboracions amb entitats científiques. L'objectiu és promoure hàbits respectuosos amb el medi marí i demostrar que la pràctica esportiva pot generar un impacte positiu en la societat i en el planeta. El model, reconegut internacionalment, vol servir de referent per a altres clubs i institucions esportives. Bé, parlem de sostenibilitat. Quin missatge enviaríeu a les altres entitats que volen transformar la societat a través de l'esport? Sí, bé, nosaltres, primer de tot, agrair a la Fundació i sobretot un guardó, perquè entenem que un guardó és més que un premi i ens motiva a continuar en aquesta tasca i felicitar tots els altres guardonats. Nosaltres el que podem explicar és des de la nostra modesta experiència. Som el Club de Vela del resort La Ballena Alegre i el que fem habitualment és organitzar campionats d'Europa i del món quan guanyem les candidatures, que també perdem un cop cada any. I el que esta llarga singladura que vam començar amb la sostenibilitat buscava un objectiu que era que els esdeveniments esportius es convertissin, en aquell moment dèiem, en una eina de sensibilització. El que ens ha passat amb el temps i ens ha portat a l'excel·lència és que sense voler-ho
vam estar generant consciència i aleshores nosaltres el que estem molt satisfets i convidem a tothom a replicar-ho és que és un projecte de territori vestit de l'Empordà al món, de la Costa Brava al món, de Catalunya al món i que és perfectament replicable i que està forjat a base de les aliances que hem fet amb gent de territori, amb biòlegs de la Badia, amb el projecte Sèpia, amb Empordà Mar, amb la Fundació Alive, amb el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, fins i tot amb el Museu d'Empúries i això ho projectem al món. I per tant convidem a tothom a que facin el mateix que nosaltres, oberts a compartir-ho perquè al final és un model que creiem que es pot portar a muntanya i que sobretot el que ens ha passat és que el que ha validat l'excel·lència, perquè l'altre dia m'ho preguntàveu, és que mai hauríem pensat que estaríem reconeguts per la Federació Internacional de Vela com un cas d'estudi i que podríem anar a presentar el projecte al Boot Düsseldorf, que és el saló nàutic més important del món, en el Blue Innovation Dock. Moltes gràcies, felicitats per aquest reconeixement, també internacional. Gràcies. I ara és moment de lliurar el guardó per al projecte emergent d'aquesta categoria i el guardó és per al Col·legi de Professionals de l'Activitat Física i de l'Esport de Catalunya, COPLEFC, pel seu projecte segell de qualitat del sistema esportiu català. El COPLEFC impulsa aquest projecte amb l'objectiu de garantir l'excel·lència, la seguretat i la professionalització dins del sistema esportiu català. El segell de qualitat reconeix entitats, empreses i professionals que ofereixen serveis responsables i transparents, avaluats segons criteris verificats, amb un model exportable a altres comunitats. El projecte busca reforçar la confiança ciutadana i fomentar una cultura de millora contínua i sostenibilitat dins del sector. Enhorabona. Volem saber què representa guanyar aquest guardó pel vostre equip i una miqueta també per la continuïtat del projecte que suposarà. Home, sempre és un ajut el fet que des de fora de l'organització es reconegui una tasca que s'està fent. I més en aquest cas que nosaltres, sense cap ajut ni cap connexió administrativa, hem volgut tirar endavant aquesta proposta. Passa que en el món de l'esport hi ha qui pensa, no aquí, això passa d'altres països, hi ha qui pensa que en el món de l'esport s'hi val tot. S'hi val qualsevol instal·lació, s'hi val qualsevol professional, s'hi val qualsevol programa, s'hi val qualsevol condició. I nosaltres pensem que no, i que el sistema esportiu català és prou madur com per mostrar a la ciutadania aquesta maduresa i que les coses es fan bé i que els responsables es preocupen de que les instal·lacions siguin correctes i estiguin ben acondicionades i que tinguin els professionals que han de tenir, titulats i registrats, i que els programes s'adeqüin a les necessitats dels ciutadans. I això és el que tractem d'impulsar, només com a ajut. Sabem que això lliga molt bé amb aquesta proposta que moltes vegades parla el conseller del seu projecte
Esport 360, i que pot ajudar molt bé a, diguem-ne, em surt sanejar, però diré endreçar aquest sistema esportiu tan nostre. Doncs moltes felicitats. Moltes gràcies. Sí, i donem les gràcies també al senyor Abel García i al senyor Leandro Negre per haver-nos ajudat a repartir aquests guardons. És un plaer veure tanta excel·lència del nostre entorn, impulsant l'esport, impulsant l'activitat física. I ara us convidem a moure una mica els braços, a regalar un fort aplaudiment perquè arriba el moment d'escoltar Ara. Sapigut trobar el moment per sincerar-me, ni la manera d'avançar. M'he trencat a cada pas sense pensar-m'ho i m'he fet mal per ser capaç d'imaginar. No vaig veure les senyals mentre esperava, perquè el cel em va remoure la veritat. He après que callar-se les paraules, per molt que en tinguis ganes, és el que et farà avançar. I vaig cagar-la idealitzant-te sense pensar ni escoltar la gent. I vaig cagar-la imaginant-te amb la foguera vora el mar sense res més. Potser he perdut el temps per no viure el present. Jo m'he trencat les ales per entendre lentament. I ara el que toca, sense resposta, és agradar-me i no fer l'idiota. Potser he perdut el temps per no viure el present. Jo m'he trencat les ales per entendre lentament. I ara el que toca, sense resposta, és intentar agradar-me i parar de fer l'idiota. No he sapigut trobar el camí, jo ja t'ho vaig dir. Vaig trobar-me perdut enmig de les nits fredes. Va ser com pujar al Puigmal enmig d'una forta tempesta. I ara no sé com guiar-me amb les estrelles. M'has ennuvolat i ara no em deixes veure. No sé com tornar, hauré d'improvisar i pujar per la tartera. I vaig cagar-la idealitzant-te sense pensar ni escoltar la gent. I vaig cagar-la imaginant-te la foguera vora el mar sense res més. Potser he perdut el temps per no viure el present. Jo m'he trencat les ales per entendre lentament. Ara el que toca, sense resposta, és agradar-me i no fer l'idiota. Potser he perdut el temps per no viure el present. Jo m'he trencat les ales per entendre lentament. I ara el que toca, sense resposta, és intentar agradar-me i parar de fer l'idiota. Estimar-me a mi, no pensar en ningú. Estimar-me a mi, molt abans que tu. Abraçar-me fort a mi. Estimar-me a mi, no pensar en ningú. Estimar-me a mi, molt abans que tu. Abraçar-me fort a mi. Potser he perdut el temps
sense resposta. És agradar-me i no fer l'idiota. Potser he perdut el temps per no viure el present. Jo m'he trencat les ales per entendre lentament. I ara el que toca, sense resposta, és intentar agradar-me i parar de fer l'idiota. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit dels guardons de l'esport. I ara arribem a la categoria d'igualtat d'oportunitats. Aquesta categoria reconeix aquells projectes que, a través de l'esport i l'activitat física, promouen la convivència i la cohesió social, iniciatives que trenquen barreres, fomenten la igualtat i donen veu i visibilitat a les persones en situació de vulnerabilitat, demostrant que l'esport és també una eina poderosa d'inclusió i de transformació social. I l'entrega anirà a càrrec del senyor Eduard Inglés, director de l'INEF, i de la senyora Judit Martínez, patrona de la Fundació Catalana per a l'Esport. Demanem que pugin, si són tan amables. Gràcies. És torn de guardonar els projectes executats de la categoria d'igualtat d'oportunitats. El guardó és per l'associació Superando, pel seu projecte Onades Inclusives, Esport i Comunitat per a una Inclusió Real. El projecte busca promoure la inclusió i la igualtat d'oportunitats a través de l'esport, especialment mitjançant el surf i altres activitats aquàtiques. Té com a objectiu oferir experiències compartides que eliminin barreres físiques, socials i culturals, creant vincles entre persones amb i sense discapacitat. A més, aposta pel lideratge femení dins del voluntariat i per garantir la continuïtat i la sostenibilitat del programa durant tot l'any, fent del mar un espai real d'inclusió i aprenentatge col·lectiu. Enhorabona, moltes felicitats. De quina manera impacta el que dèiem, el voluntariat femení en el vostre projecte i en la participació i en els referents d'aquest projecte? Primer de tot volia agrair que ens hagueu fet l'entrega d'aquest guardó perquè per nosaltres és molt important el reconeixement de la nostra activitat. I contestant a la teva pregunta, el lideratge femení dintre del voluntariat de Superando és molt important perquè representem el 67% del voluntariat actiu de l'associació i aportem aproximadament quasi bé el 80% de les hores de voluntariat. Les dones generem confiança, fem cohesió de grups, aportem aquesta visió més empàtica, més sensible, però no podem oblidar-nos del lideratge masculí, que també és molt important, perquè aporta altres perspectives. Fomenta la corresponsabilitat de gènere i ens ajuda a trencar amb els tòpics de que la dona té un rol cuidador. No, en aquest cas el voluntari home també té aquest rol. Moltes gràcies. Gràcies, enhorabona. Continuem amb aquest fantàstic projecte. I el següent guardó és per Boxing Club Terrassa, pel seu projecte Educaboxing. El projecte pretén convertir la boxa en una eina de transformació social i educativa. Els seus objectius són incloure joves en risc i persones en diversitat funcional en un entorn esportiu segur, reduir l'absentisme escolar, fomentar la disciplina i l'autoconfiança i promoure la igualtat de gènere dins d'un esport tradicionalment masculinitzat. Educaboxing és també una resposta a la necessitat d'oferir alternatives positives per al jovent, demostrant que la boxa pot ser un camí cap al respecte, la superació i la integració.
Bé, continuem amb els guardons, els projectes emergents d'aquesta mateixa categoria. El guardó és per a l'àrea d'esports i activitat física de la Diputació de Barcelona pel seu projecte Dones i Esport. Aquest projecte té com a objectiu garantir la igualtat real en la pràctica esportiva a totes les etapes de la vida. Ofereix cursos tècnics i econòmics als municipis per fomentar la participació femenina, trencar estereotips i crear espais segurs i inclusius. També treballa per incrementar la presència de dones en òrgans de decisió i per prevenir la violència masclista en l'àmbit esportiu. Amb accions de formació, campanyes de comunicació i premis anuals, vol transformar estructuralment el sistema esportiu local en clau de gènere. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a la Fundació Catalana per l'Esport, amic Pere. Com a Diputació ens fa molta il·lusió que ens doneu aquest guardó per aquest projecte. I com deia el Pere, és important fer projectes. I la Diputació, i en concret l'àrea d'esports, en fem molts. Fem molts projectes, molts programes. Tenim la sort de tenir un equip de professionals molt competent i tenim recursos i, per tant, forma part del nostre ADN fer projectes i programes de suport als 311 municipis de la província. I en concret, el projecte aquest de Dones d'Esport és una línia estratègica que ens fa especial il·lusió perquè és prioritària. I per què iniciem amb aquest mandat concretament, tot i que abans ja es donava suport important a esdeveniments de caire internacional en temes femenins, però aquest mandat s'inicia aquest projecte amb l'objectiu, evidentment, de visibilitzar la dona, posicionar-la al lloc que li correspon al món de l'esport, de garantir, com deies abans, que es facin la pràctica esportiva en espais segurs, empoderadors i lliures de violències. I com ho fem? Doncs amb diferents preguntes. Ho fem amb 4 eixos principals. Un és el suport econòmic, evidentment, és un suport directe a tots els municipis perquè puguin fer diferents tipus d'accions de tota índole, accions des d'esdeveniments, des de programes, des de tallers, des del que faci falta, el que cada municipi cregui que és important per promocionar i per empoderar la dona en el món de l'esport. El suport tècnic, organitzem tallers, cursos, formacions, guies per a l'elaboració de plans d'igualtat per als ajuntaments, guies per a l'elaboració de protocols d'assetjament a violències masclistes tan importants en un equipament esportiu. Després hi ha el suport a l'eix comunicatiu, campanyes de difusió molt potents, molt importants, de sensibilització de la ciutadania envers l'esport femení. I per últim, i com a punt culminant, i que a més aquesta vegada serà la primera edició que la fem el proper dia 4 de desembre, els Premis Dones d'Esport, que és un premi a reconèixer molts àmbits, no només l'esportiu, que també, i molts aspectes no només l'esportiu, sinó també tot el tema d'empoderament, el paper que puguin jugar les persones, les dones en el món de l'esport que fan accions inclusives, accions socials per millorar tot aquest rol de la dona en el món de l'esport. I és així, i com a Diputació seguirem perquè encara ens queda molt camí per fer per realment pensar que hi ha una igualtat real de la dona en el món de l'esport i l'activitat física. Sempre hi ha camí en aquest àmbit. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs continuem amb el següent guardó, que és per la Federació Catalana de Basquetbol pel seu projecte Bàsquet Femení. El projecte té com a objectiu principal reduir la bretxa de gènere dins del món del bàsquet i promoure el lideratge femení en tots els seus àmbits, a través de programes de mentoria per a entrenadores i àrbitres, campanyes de sensibilització com Demana Canvi i la capitalitat del bàsquet femení. Impulsa la visibilitat i la representació de dones en rols tècnics i directius. També avalua constantment les dades de participació i progrés per millorar i escalar el seu impacte a nivell europeu.
Enhorabona, volem saber com teniu previst mesurar l'impacte social de la iniciativa. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies pel reconeixement a aquests 3 projectes, com deia el Pere abans, que d'alguna manera, de maneres molt diferents, ara ho explicarem, ens han ajudat a fer un gran pas i a sumar referents. Diem sumar referents perquè d'alguna manera creiem que podem dir que hem aconseguit donar la volta i segurament aquí rau l'èxit d'aquests 3 programes. En realitat avui han fet que tinguem d'alguna manera més dones o més referents a l'elit que visualitzem perquè siguin els nostres ídols, però no només aquí, sinó altres dones que entre nosaltres amb aquests programes s'han aconseguit crear espais segurs, formacions, espais per intercanviar experiències, per formar-nos que d'alguna manera han ajudat molt en aquest intercanvi i compartir i poder, per dir-ho d'alguna manera, resoldre situacions, problemes i a vegades trobar-hi solucions. En realitat són 3 projectes molt diferents però que el denominador comú que tenen una miqueta des del principi sempre ha sigut el mateix, que és fer créixer el bàsquet català, tot el bàsquet català. El primer, una miqueta, va començar amb la campanya de Demana Canvi. Aquest una miqueta va ser el punt de partida i d'alguna manera el que ha permès és posar sobre la taula alguna cosa que calia començar a parlar. També ha permès visualitzar i donar veu a moltíssimes dones, però sobretot a nivell general que tot el bàsquet català hagin pogut reflexionar i parlar sobre aquest fet. El segon, la mentoria d'entrenadores i d'àrbitres. Aquest ha sigut i és encara a dia d'avui un punt clau perquè realment s'han acompanyat a moltes, però moltíssimes persones en els diferents rols de l'esport, moltes més de les que podíem imaginar. I aquí estem parlant d'unes formacions ja vivencials que parteixen de l'experiència, d'aquestes coses que passen a la pista, en els vestidors i també a les famílies. I que sobretot és un programa on es crea un espai segur a través d'aquestes formacions i fòrums. Avui podem dir que tenim moltes més noies que volen fer el pas a ser àrbitres, moltes més entrenadores que no només es volen quedar aquí a portar l'escoleta, sinó que volen fer un pas endavant, i moltes dones també que d'alguna manera comencen amb rols directius. Per tant, tot això és molt bo pel bàsquet català. I finalment, la capitalitat del bàsquet femení és tota aquesta energia i aquest impuls que t'estava explicant, és el que acabem portant a cada racó del nostre país. Cada any un municipi de Catalunya durant tot un any té la capitalitat i fa un programa amb moltíssimes accions on realment tot el talent femení i de tot el bàsquet en general acaba transformant-se i sent un espai per tothom. Per tant, això va recorrent. Per tant, contents. Dic que tots aquests programes es fan gràcies a moltíssimes persones que hi formen part i que hi posen la seva energia, el seu compromís i la seva voluntat, i avui no seríem aquí sense totes elles, per tant ho volem compartir, i que segur que seguirem treballant amb aquesta força i amb aquesta determinació perquè el bàsquet català tot segueixi creixent i perquè tothom pugui trobar un espai en aquest camí. I moltíssimes gràcies. A vosaltres. Felicitats. Enhorabona per la feina. Agraïm també al senyor Eduard Inglés i a la senyora Judit Martínez que ens hagin ajudat a entregar aquests guardons. I ara arriba un dels moments més especials d'aquests guardons, el lliurament del guardó honorífic, un reconeixement carregat de significat i simbolisme que va més enllà dels teixits esportius. Aquest guardó fa valdre aquelles persones i entitats que, amb el seu esforç, compromís i passió, han contribuït a transformar la nostra societat mitjançant l'esport i l'activitat física. És un homenatge a qui inspira i a qui fa de l'esport una eina de canvi social, de salut i de cohesió, una distinció per a qui ha sabut portar els valors de l'esport molt més enllà de les pistes i dels estadis. I per això, per entregar aquest guardó, demanem que s'acostin a l'escenari el senyor Abel Garcia, secretari general del Departament d'Esports de la Generalitat, i el senyor Pere Sust, president de la Fundació Catalana per a l'Esport. I el guardó
honorífic és per la Fundació Cruyff pel seu projecte Cruyff Courts. L'objectiu del projecte és crear espais esportius segurs, educatius i accessibles que serveixin com a punts de trobada comunitaris per a infants i joves. Els Cruyff Courts fomenten la convivència, la responsabilitat i el respecte a través del futbol i l'activitat física, implicant escoles, famílies i entitats locals en la seva gestió. A més, volen garantir la inclusió de nens i nenes amb discapacitat o en situació de vulnerabilitat social i mantenir la sostenibilitat dels camps a llarg termini, multiplicant així el seu impacte arreu del món. Enhorabona per aquest guardó honorífic. Volem saber quin rol juguen les persones que són ambaixadores i també com assegureu la sostenibilitat dels camps a llarg termini. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies per aquest reconeixement. Em sap molt greu que crec que seré l'únic persona que ha de continuar en castellà y siendo holandés, porque en castellano me sale mucho mejor, y siendo holandés siempre tengo un poquito esta excusa, ¿no? De que nuestro fundador tenía el mismo problema y tenía sus mismas excusas. Entonces, utilizando esto, muchísimas gracias por este reconocimiento. Es un proyecto que ya lleva muchos años. Hoy hablamos de proyectos. Muchas veces cuando hablamos de la Fundación Cruyff, obviamente hablamos de su gran fundador, de Johan. Y en este caso hablar de nuestra labor diariamente sobre el tema de los Cruyff Courts, que ya empezamos hace muchos años, es un orgullo, porque el contenido de la Fundación Cruyff, aparte obviamente de esta edición de nuestro fundador, también el contenido de la Fundación Cruyff es muy importante, es su legado social y estamos muy orgullosos de continuarlo cada día. Refiriendo a la pregunta, los embajadores son muy importantes para la Fundación Cruyff hoy en día. Obviamente antes teníamos a Johan, hace ya casi 10 años, el año que viene ya 10 años sin Johan. Todavía le tenemos muy en nuestro corazón. Los que han trabajado con él codo a codo, aún quizá un poquito más, porque sabemos cómo pensaba, cómo quería hacer este tipo de trabajo y qué era su visión. Entonces, yo soy una de las personas que ha podido vivir esto y sigo con muchísimo orgullo y estoy muy contento de poder continuar este legado social con mis otros compañeros, con los compañeros nuevos, con los compañeros que ya entonces también estaban. Y los embajadores ahora nos acompañan en este viaje. Obviamente la visibilidad que dan los embajadores no solamente al proyecto, pero también a los niños que participan, la ilusión que llevan al proyecto, son un ejemplo, son un espejo de dónde podrían llegar, obviamente no solamente en plan deportivo, pero también en plan ejemplo de vida. Muchos de nuestros embajadores, todos de nuestros embajadores son personas sociales, son personas con valores, entonces no cualquier persona puede ser embajador de la Fundación Johan Cruyff, tiene que llevar estos mismos valores y ser un ejemplo como era Johan. Y en muchas situaciones él puso este ejemplo y esperamos que muchos siguen sus pasos para que este proyecto, como los demás proyectos de la Fundación Cruyff, pueden continuar. Doncs enhorabona, felicitats per aquest guardó honorífic. Felicitats pel guardó. També volem agrair-vos que ens hagueu ajudat a entregar aquests premis, aquests guardons. I ara tenim el plaer, demanem la presència aquí al faristol del senyor Abel Garcia perquè ens dirigeixi unes paraules. Bé, bona
nit a tots i a totes, president Pere Sus, director i company de feina, Eduard, membres també patrons de la Fundació, amics del COPLEF. No pararia de nombrar gent, perquè si hi ha alguna cosa que m'alegra avui, i ara que tinc l'oportunitat de dir-ho des d'aquí, és que pràcticament tots els projectes que avui han estat guardonats, en poc més d'un any que portem de conselleria, hem tingut la sort de coincidir amb vosaltres. Molts de vosaltres, els projectes que s'han premiat, hem tingut la sort de viure-ho de prop perquè creiem, i així ho creu fermament el conseller, que no hi ha millor manera d'entendre i viure l'esport que viure'l al mateix nivell, aterrant des del més petit projecte fins al més gran projecte, des del més petit club fins al més gran club, perquè és la manera de captar l'essència del país. Dir-vos que quan miro aquesta sala el que veig no són logos, ni institucions, ni projectes, i ho dic molt sincerament. El que veig són vides, històries, persones que han decidit dedicar una part del seu temps, del seu talent i del seu cor a millorar la vida dels altres a través d'això que estimem i que defensem tots aquí, que és el món de l'esport. Aquesta és per mi la grandesa d'aquesta paraula, d'aquest àmbit, que comença en un lloc tan senzill com una pista, una sala, un gimnàs, un pati d'escola, i acaba transformant, com hem pogut veure amb els vostres projectes, persones, barris, comunitats i fins i tot un país. I això justament és el que celebrem avui. Persones i projectes que canvien vides, que posen llum on hi havia foscor, que generen oportunitats on abans hi havia límits, que converteixen dificultats en força i obstacles en camins, perquè tots els projectes que avui hem reconegut tenen una cosa comú: posen la persona al centre. És llavors quan l'esport deixa de ser només activitat física. Es converteix en refugi, en espai segur, en escola de valors. El lloc on aprenem a tornar-nos a aixecar, on aprenem a confiar en algú, on aprenem a confiar en nosaltres mateixos. I això hi ha de ser el que el meu amic, també Pere, recordava, la idea de l'esport 360. Tot allò que es veu, però que sosté, tot allò que no es veu, però que sosté el sistema esportiu, l'entrenador que dona suport, que dona una paraula d'ànim quan algú necessita, la monitora que detecta que un infant no està passant un bon moment, la pista que es converteix en punt de trobada d'un barri, la muntanya que es transforma en un espai de llibertat i salut mental, els clubs que són molt més que clubs, són comunitat, són família. I vosaltres, els que avui rebeu un guardó, sou els que doneu vida a aquest model. Sense vosaltres, l'esport català seria només estructura. I amb vosaltres és ànima. Sé que moltes vegades la feina que feu és silenciosa, que no surt a les portades, que no rep reconeixements, que demana hores que no teniu, esforços que no sempre es veuen i sacrificis que només s'entén qui també hi ha passat. Però també sé que aquesta feina és la que mou el país. El que construïu cada dia, amb cada entrenament, cada sessió, cada projecte, cada trobada, és el que manté viu avui el teixit esportiu de Catalunya. Abans d'acabar i agrair i felicitar, simplement fer una reflexió i els que heu pogut estar abans i ara seguir, perquè avui ha sigut una tarda llarga i això que en un mateix acte, i ho vaig dir l'any passat crec, la sala ha canviat de color, la sala ha canviat de persones, però al darrere hi ha gent compromesa i que mai podré estar prou agraït per la feina que feu i moltes vegades amb no totes les condicions i facilitats que mereixeu. I aquí jo avui he vist gent ballant que després cantava, que feia fotos,
Una persona que recollia un guardó després tocava la guitarra i responia fins i tot una pregunta. I això són projectes i són persones, i aquí ho vull personalitzar amb el meu company també ja de feina, Ignasi, agrair-te la feina, agrair-te que ens ho posis tot tan fàcil i agrair-te que aquesta sala avui hagi canviat de color, hagi canviat de persones i fins i tot ens hagueu donat l'oportunitat de conèixer de nou tots aquests projectes que dia rere dia veiem i coincidim amb moltes persones compromeses, institucions compromeses i que ens repetim i ens veiem i treballem plegats, com la Diputació de Barcelona, el COPLEF, projectes i feina que tenim en aquesta gran universitat de l'esport amb l'INEF, i ens falten hores, ens falten dies, i jo avui marxo, com moltes vegades marxo, amb la sensació de que potser no fem prou, però sí que el dia no té més hores per nosaltres i les nostres agendes són públiques i les podeu consultar. Estem a tot arreu, però no ni al davant ni al darrere, sinó al vostre costat. Moltes gràcies per fer possible tot el que feu. Moltes gràcies, Abel Garcia, per aquestes paraules i també per la teva presència avui aquesta tarda en vespre. També agrair-vos a tots la vostra presència avui aquí, també els que ens esteu seguint en directe a través de l'streaming i haver-nos acompanyat en aquesta 9a edició dels Guardons de l'Esport. Us animem a continuar compartint projectes que transformen la societat a través de l'esport i l'activitat física. I tot seguit demanarem als guardonats, a les guardonades i a les autoritats que pugin a l'escenari per fer la fotografia de record d'aquesta 9a edició dels Guardons de l'Esport, i per acabar us convidem també a un petit refrigeri que teniu aquí a la sortida a l'exterior de la sala. Repetim, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i formar part d'aquesta gran festa de l'esport català. Que vagi molt bé.